les coses bones de viure fora de casa són les visites, i aquesta vegada, aprofitant que m'han vingut a veure, no podia deixar escapar l'oportunitat. I a més, perquè aquesta persona forma part del sector espacial i segurament no serà l'últim vídeo que gravem junts. Pot ser. Estàs a punt de descobrir l'altra cara de l'espai. Estic convençuda que aquests dies, tant a les xarxes socials com a les notícies, hauràs sentit a parlar sobre la propulsió elèctrica. Però què és exactament, quines aplicacions té i com funciona? Per descobrir-ho ens acompanya en Marc Codes, enginyer espacial per l'ETAC, que és la UPC de Castelldefels, justament la mateixa universitat on va estudiar la nostra primera convidada, l'Anna Ruiz. Va ser profe teva, també? Sí. Està fent el màster en Enginyeria Aeronàutica de l'ESEIAT, que és el campus que té la UPC a Terrassa, de fet hem coincidit allà, i a més, també ets enginyer de rams. Correcte. Llavors, abans d'endinsar-nos en el tema que tractarem avui, què vol dir ser enginyer de rams? Què és això? Ser enginyer de rams és una disciplina una miqueta tapada dins de l'enginyeria. De fet, no s'acostuma a fer dins de les carreres o màsters. I és una disciplina més aviat enfocada cap a la seguretat i cap a la revisió dels sistemes. De fet, rams significa reliability, availability, maintainability, safety. Llavors, es basa bàsicament en l'anàlisi de sistemes en els quals tu has de provar que el teu propi sistema és certificable sota uns certs estàndards. Vale. Ara, obrint tot el meló de la temàtica del vídeo, normalment quan pensem en propulsió espacial ens venen al cap, doncs, propulsió química, més aviat. Llavors, per què neix aquesta necessitat de fer servir la propulsió elèctrica o quines diferències hi ha? Per què al final ens interessa una respecte a l'altra? Al final, òbviament, l'ús més extès és sobre la propulsió química, que al final els problemes té certes limitacions com tot, i tens el que són els combustibles químics, que principalment és la hidrazina. Exacte. Aquests combustibles, com ja sap, són bastant tòxics, tant per l'atmosfera com les persones, són fins i tot cancerígens. Al principi buscava simplement aconseguir l'objectiu i no buscaves el com. Sí, exacte. Els coets van néixer més aviat en un context, diguem, més militar. Sí, llavors, correcte. les aplicacions espacials van venir després, evidentment. Llavors, aquests sistemes tenen les limitacions de, al final, tu necessites més combustible. Per tant, més massa. I més costós, llavors. I, a més, al necessitar més combustible també, té menys temps de vida. Al final, tu consumeixes més combustible, acabes exhaurint abans tot el que tens. I, d'altra banda, comparat amb el que seria la propulsió elèctrica que està sorgint ara, tenen menys impuls específic. Llavors, hem dit el que és la propulsió química, la convencional, per dir-ho així, la que s'ha fet servir des de l'inici, té doncs, uns desavantatges en comparació amb la propulsió elèctrica. Llavors, per la gent que potser tampoc, vull dir, ha sentit a parlar de la propulsió elèctrica, ara potser n'hem sentit a parlar més, sobretot per algunes empreses del sector New Space que estan fent determinats avenços, que ja en parlarem més endavant, però ara mateix quines són les seves aplicacions? O sigui, en quins àmbits podem trobar propulsió elèctrica, per exemple? La propulsió elèctrica, de fet, s'utilitza molt més del que sembla. Té aplicacions tant per SmallSats... Que són satèl·lits petits. Correcte. Té aplicacions per navegació, per comunicacions també, inclús constel·lació de satèl·lits, també és un sistema comú, i s'està utilitzant també per missions d'espai profund. Llavors, algunes aplicacions que has comentat al principi, òbviament, tu quan envies un satèl·lit a l'espai tens en compte l'òrbita on l'envies. Llavors també hi ha aquesta part més interessant que potser sí que podríem tractar en un altre vídeo, que és per què ens interessa més llançar en una òrbita o una altra. Per exemple, sabem que el que és LEO és l'òrbita baixa de Terra, GEO està més lluny, llavors, òbviament, també tens unes necessitats diferents. A vegades està clar que com més lluny vagis necessites molt combustible i, com has comentat tu, quan te'n vas al que és l'espai profund no pots anar-te'n amb milers de tones, perquè, vull dir, és inviable enviar un satèl·lit així. Sí, no, a més, si tu estàs només considerant ja el propi pes del combustible, estàs carregant massa ja el que és tota la missió i al final és més beneficiós buscar més eficiència a nivell de consum per poder baixar el pes en aquest sentit. Així, una mica a grans trets, quins serien, de manera resumida, els beneficis de la propulsió elèctrica o què és el que ens crida l'atenció perquè ens sigui interessant en algunes aplicacions? Més eficient a nivell de consum, opcions amb una vida més extesa i sobretot també menys, a dia d'avui, menys contaminant. Sabem una mica aquestes diferències que hi ha entre la propulsió química, propulsió elèctrica. Per què fem servir la propulsió elèctrica? Per què ens resulta interessant? Però què és la propulsió elèctrica?
Hi ha una cosa que també és important abans d'entrar en aquest tema, i és que els diferents sistemes de propulsió no s'han de trepitjar entre ells. És a dir, ara mateix hi ha inclús alguns conceptes de motors híbrids que utilitzen amb dues propulsions. Llavors, entrant ara en el tema, la propulsió elèctrica al final és utilitzar potència elèctrica per accelerar el que és el combustible. Igual que la propulsió química, el que fa al final és una reacció química mitjançant combustió per expulsar-ho, aquí s'utilitza potència elèctrica per poder accelerar-ho. Ara que tenim clar el que seria com el concepte teòric, per dir-ho així, si volem tenir com una imatge, visualment, com veiem un sistema de propulsió elèctrica en un satèl·lit, per exemple? Val. Quines parts podem trobar-hi a grans trets? No és tan diferent al de propulsió química, al final tu tens un sistema de combustible, el tanc de combustible amb la distribució, després tens el que són els propis propulsors, l'únic que també tens el que és tot el sistema de power management. Del que seria la potència elèctrica, exacte. Llavors això també implica que potser el pes que tenies de menys del combustible tens pes de més d'aquesta unitat extra. Llavors és un trade-off que se li diu. Exacte, sí. És acabar... O sigui, és una decisió de veure quins són els avantatges i els desavantatges i veure com encaixes. Però està clar que en el cas de la propulsió química, com tu deies, a mesura que vas cremant combustible, òbviament la massa de la teva nau, el teu coet, el que estiguis fent servir, disminueix. En el cas de la propulsió elèctrica es manté. Que a més això es pot veure com algo bo en el sentit de tu vas perdent pes, doncs. Però també no has de, en el cas de la propulsió elèctrica, potser no has de tenir tantes variacions de massa. Exacte. I també es pot considerar com més estable en aquest sentit. I no has de considerar aquestes variacions. Perquè ens fem una idea, els sistemes de propulsió elèctrica que podem trobar no són només d'un tipus. O sigui, com tota la vida, hi ha tipologies, hi ha categories diferents. En aquest cas, què ens podem trobar? Hi ha tres principals, que després hi ha moltes branques, moltes, i dins de les mateixes són molt diferents. Exacte, més, de fet podríem fer un vídeo només de cada tipologia que hi ha, o sigui que no entrarem llavors així... Ens quedarem al nivell general. Nivell general, sí. Doncs hi ha el que són els electrotèrmics, els electromagnètics i els electrostàtics. Explica'ns una mica què és cada categoria, com podem diferenciar-les o què les caracteritza. Els electrotèrmics són els que utilitzen la potència elèctrica per escalfar d'alguna manera el combustible. Tenim, per exemple, els que s'anomenen els resistojets, que són els que utilitzen resistències tèrmiques per poder realitzar aquest escalfament. Després, els que són els electromagnètics utilitzen al final la potència elèctrica per poder accelerar el combustible i que reaccioni amb el camp magnètic que hi ha. Tipus, per exemple, podrien ser els propulsors de plasma pulsats, que s'hi diu, que el que fan és com descàrregues puntuals d'electricitat per accelerar el combustible i que després reaccioni amb el camp magnètic i surti propulsat. Llavors, es fa de tal manera que puguis arribar a ser continu, però sense arribar a escalfar lo suficient perquè hi hagi problemes tèrmics. I per últim, el que se li diu els electrostàtics, que bàsicament el que fan és un camp elèctric per poder accelerar el combustible. Com podria ser el que se li diu el Hall effect thruster, que estan bastant de moda, com podria ser, per exemple, la missió del Smart 1 de l'ESA, que va ser el primer satèl·lit, la primera nau espacial europea en arribar a la Lluna i fer òrbita, que de fet ja va acabar la missió en el seu moment, però sí, van aconseguir fer diverses òrbites al voltant. Llavors, ara que tenim una mica el que seria la foto general de què és la propulsió elèctrica, per què ens pot interessar, òbviament hi ha moltíssimes missions que l'estan fent servir, missions segurament també conegudes, però hi ha com dos temes més que volíem tocar. Per què en vols començar? Quin meló obrim primer? Quin meló, tan complicat els dos. A veure, hi ha un que és bastant interessant i potser ha sigut més recent. Sí, ara, no sé quan trigaré el vídeo, llavors no sé quan sortirà, però farà com uns 3 mesos, més o menys, potser una mica més. Va haver una empresa del País Valencià que va sortir moltíssim a les notícies. És una empresa que es dedica a la propulsió, sí, és com el tema general, perquè òbviament dins del sector d'espai hi ha diferents nivells d'especialitat, evidentment. Llavors, parla'ns una mica de qui és aquesta empresa, què fan, per què ens pot semblar interessant, perquè òbviament també hem tingut com el contacte amb el que és el CEO, el New Space Economic Congress, participa també bastant del que seria l'EGAC, llavors és una persona molt implicada també amb el que serien la gent més jove del sector, que entrem i també és xulo veure que algú que està fent una cosa tan interessant també et fa aquesta rebuda, no? Sí, a més que és molt proper. Si no ho sabeu, l'empresa és Arcadia Space i aquesta empresa no està basada actualment en propulsió elèctrica, sinó en propulsió química, però de la mateixa manera que abans comentàvem que el combustible de la hidrazina era bastant perjudicial, també la propulsió química té el seu futur, que és cap al combustible verd, que és on s'està
enfocant ara mateix a Arcàdia i estan utilitzant com a alternativa el peròxid d'hidrogen, que és bàsicament aigua oxigenada, no la de casa, però llavors bàsicament és això, estan buscant, de fet ho han demostrat ja, En òrbita, per això en han sortit òrbita. tant a les notícies. I això, tenen com a l'alternativa al combustible convencional i al final això és perquè cada sistema té el seu futur. Igual que la propulsió elèctrica s'està buscant aplicar en més àmbits, també la propulsió química té les seves sortides i al final cadascú amb el seu propi interès buscarà desenvolupar el seu sistema cap a millor. Òbviament, també la idea és sempre doncs, a buscar motors més eficients i, òbviament, doncs, complir amb el que serien els ODS, etc. O sigui, és un meló interessant per entrar-hi i crec que serà molt xulo també anar seguint la feina que està fent Arcàdia. Òbviament, ara estan amb el motor que es diu Monarch, si no recordo malament, i és un monopropellant, utilitza només un tipus de combustible, i estan desenvolupant també un bipropellant, que són els dos, també estan desenvolupant el seu propi sistema de propulsió en si, l'únic que això pues, encara està per desenvolupar. S'ha de desenvolupar, com tota la vida, a poc i amb calma, anar Òbviament. fent. Però sí que és cert que al ser una empresa amb el que seria una empresa al New Space, doncs, el ritme, l'agilitat, la manera de treballar o de desenvolupar projectes és molt més elevada que no pas una empresa ja establerta i amb més assentament, diguéssim. Sí, la dinàmica és diferent i també té les seves coses. Potser sí, òbviament també depèn molt de com ets, però sobretot quan acabes de sortir de la universitat, que estàs en aquell punt de tens com moltes ganes d'aprendre, de fer coses. Sí, et vols pensar molt al final. Et resulta més interessant, perquè, bueno, el repte, tens més reptes, per dir-ho així. Sí, i no tens aquesta por de perdre el que ja has fet perquè estàs començant. Exacte. I al final aquestes empreses donen també com una empenta també a la resta de dir hem d'espavilar, perquè al final si tu veus una empresa que acaba de sorgir fa relativament poc, veure que està ja fent proves en òrbita, que ha demostrat la seva tecnologia en òrbita, dius, ostres, ens estan menjant la torrada. Exacte, i és engrescador també. I vist des de fora i algú que li agrada també, òbviament en tots els àmbits, però sí, a mi personalment que m'agrada la propulsió, veure que hi ha empreses que estan tirant per desenvolupar novetats, doncs, òbviament, també perquè dona més possibilitats a algú que està entrant de poder entrar en el sector. Totalment. I és això, és el que dèiem. A més, si a sobre la gent que està doncs, tirant endavant aquest projecte és gent que, vull dir, com nosaltres, òbviament són més grans, però que et venen esdeveniments amb gent molt jove, que potser encara està estudiant inclús, i t'expliquen el que tu vulguis de la tecnologia que estan desenvolupant. Només has de preguntar. Exacte. Participen amb tu dels tallers que poden haver-hi. El que faci falta. Crec que és una de les coses maques també del sector, de dir, trencar una mica els estereotips típics dels enginyers només estan fent lo seu, sinó que és gent que també doncs, s'obre molt a intentar també entendre quines són les necessitats de la pròxima generació que està entrant o inclús encara d'entrar al sector per també doncs, poder buscar fer com aquest puzzle. Al final, aquesta tongada d'enginyer ja ha viscut el que és una mica el que hi havia abans i saben les necessitats que hi ha i veuen que si són més oberts, que si al final participen més d'aquests esdeveniments i expliquen més, també obren les portes a que entri més gent que òbviament també és qualificada i gent amb moltes ganes de créixer i de fer coses. I per últim, sí que també et donen doncs, aquesta esperança de dir no cal que marxis fora de casa per dedicar-te al sector. A prop de casa doncs, pots trobar el teu interès, però per coses de la vida tothom sempre acaba fent una experiència fora més curta, més llarga. Home, és una experiència també que t'aporta moltes coses i al final també en un àmbit com l'enginyeria poder estar fora de casa t'aporta també diferents maneres de fer les coses. Exacte. Tu ja ho hauràs viscut i ara 2 punts diferents inclús. Sí, totalment. Hi ha algunes coses que no hi ha punt de comparació. Òbviament. Sí, com es poden fer les coses aquí, al Regne Unit, a casa, i tu ara també tindràs la imatge, d'aquí uns mesos, que te'n vas a Alemanya, a més t'especialitzaràs en propulsió al màster. Per fi. Sí, no? Sí. Per fi comencem a veure la llum al final del túnel. Llavors, sí que m'agradaria, quan acabis l'experiència o quan et trobis cap al final, que puguis tornar i podem fer un altre vídeo. Jo encantat. Tractant el tema i veient una mica doncs, quins projectes has pogut fer, com has viscut també el que és tota la part de la propulsió des d'Alemanya. Perquè a més també l'ecosistema alemany és especial, és bastant singular, ja per la personalitat que hi ha allà, la manera de ser també és molt diferent i sí que algun projecte que he fet amb gent d'allà per la meva feina també es nota com són. I llavors al final això afecta també a la manera de fer les coses i també inclús a la pròpia educació ho tenen molt enfocat
enfocat també molt diferent, en el sentit de potser aquí ara mateix no es fa tant a nivell pràctic a casa, No, és una de les falles que hi ha. a nivell d'educació, després ja és una altra cosa. I sí que allà jo ho he vist a l'hora de veure què hi havia, quan anava a escollir, vaig veure molt cursos enfocats a nivell pràctic directament. Sí, o inclús que et plantegen el que seria la part teòrica que has d'estudiar, com que te l'actualitzen més el que és el dia d'avui, et Totalment. posen exemples de la indústria molt recents, Actuals. pots també tenir professors que estan treballant en aquestes tecnologies, llavors és molt més interessant que estar a classe escoltant una classe magistral avorridíssima. Sí, n'hem patit algunes N'hem interessants. patit, sí, s'ha de dir, s'ha de dir. Són coses que passen. I al final Sí. també és el que moltes vegades ens impulsa a tenir aquesta Buscar experiència fora. O sigui, òbviament, la UPC té coses bones, Sí, òbviament, si no a buscaríem. vegades costa de veure-les. Bueno, O sigui, seré sincera, no Sí, passa sí, res. O òbviament. sigui, hi ha moments en els que no vols veure la UPC ni en pintura. no, a mi m'ha Les coses passat com ara són. acabant aquest any, hi ha hagut moments de dir és que estic fent classes que no em serviran, en el Totalment. sentit de per fer aquestes classes puc buscar la informació. I en el que seria la propulsió, sí que a vegades, o sigui, ara va ser fa bastant temps perquè va ser donar el grau, però inclús recordo un profe que ens va dir aquest tema concret que tocarem no el veureu perquè ja no es fa servir la indústria. I va ser com, em sembla molt interessant, o sigui, m'agrada aprendre coses noves, però Sí. vull saber què està passant al Clar. sector, o sigui, vull estar com actualitzada, no haver de buscar això pel meu compte. Al final sembla com que t'has desconnectat del que està passant Sí. i ho has de fer pel teu compte i després quan vas fora és com que estàs una mica perdut en aquest sentit. Exacte. I veus la gent que ha crescut allà, que està molt més integrada, Sí. que després és una altra, a nivell d'entrada cap a la indústria d'espai, costa aquí. Sí, és més... O sigui, entrar al sector d'avions, a aeroports, és Mm. relativament senzill dins el que cap, perquè el mercat laboral a l'estat espanyol està com està també, però sí que és cert que el sector espai o t'espaviles pel teu compte És molt limitat l'entrada. o no pots fer massa. Mm. I per últim, hem parlat d'Arcàdia i l'altre tema és l'Air Breathing Electric Propulsion. Correcte. Què ens pots dir d'això? Perquè Vale. a més recordo que em van parlar, crec que va ser cap al el que seria el Nadal, Mm. per uns deures que vaig tenir. Correcte. Llavors, explica'ns una mica. Clar, bueno, a l'espai no hi ha el que és oxigen. Llavors, els sistemes estan preparats per fer la combustió de manera interna o si és propulsió elèctrica, com he comentat abans. Clar, què passa? Quan estàs molt a prop de l'atmosfera hi ha una mica d'aire, hi ha una mica d'oxigen. Què passa amb això? Aquest oxigen al final és una massa que t'està frenant. Llavors, quan es parla d'òrbites molt baixes, Que ho podem veure com amb les inicials de Galileo. Very Low Earth Orbit. Llavors, el que els hi passa a aquells satèl·lits que intenten entrar en aquelles òrbites és que al final el fregament que produeix l'aire els acaba frenant, han de consumir més combustible i, per tant, la vida és molt reduïda. Limita molt el tipus d'emissió que vols fer. Correcte. De fet, va haver-hi un projecte de l'AESA, es deia GOCE, no me'n recordo per què tot el nom, però estava mapejant els camps gravitatoris de la Terra i crec que va durar la missió 4 anys, perquè va ser quan se'ls hi va acabar els 40 quilos de combustible que tenien. Llavors, la idea darrere de l'airbreathing és utilitzar aquest aire com a combustible, no com a combustible exactament, però sinó per acabar accelerant el teu propi, utilitzar-lo d'en certa manera com a combustible. La tecnologia és una mica complicada, però el concepte és senzill. Al final utilitzes l'aire per no frenar, sinó per Exacte. accelerar. Clar, perquè ara mateix a casa nostra hi ha gent que està investigant aquesta tecnologia, hi ha inclús projectes europeus, però és tecnologia que s'ha de provar encara en Encara no òrbita. s'ha provat en òrbita. Sí, s'està desenvolupant, diguem que és tecnologia pionera i que pot ser doncs, un gran descobriment doncs, per poder aplicar, Al final tindries, en quant a combustible, tindries il·limitat. Una altra cosa després és que faci qualsevol altre component del satèl·lit o del que llencis, que ja seria una altra cosa. Clar, i òbviament, o sigui, també s'ha de pensar quan dissenyes un satèl·lit, òbviament tens la limitació del que seria doncs, el tipus de sistema de propulsió que tens, però després hi ha doncs, tota la part dels materials que utilitzes, els components elèctrics, el que pot ser doncs, amb les plaques solars, que també doncs, tenen la seva vida útil, vull dir, tot un seguit de coses que has de tenir en compte i ja més enllà del que pot fallar o no, això és una altra cosa, Sí. perquè a l'espai no pots pujar i arreglar-ho. No és complicat. O sigui, planeges molt doncs, tots els components que fa servir, instruments, etc, per tenir en compte doncs, el que és la vida útil. Clar, del i al satèl·lit. final una de les coses més limitants que podria ser la quantitat de combustible, doncs si te la treus ja tens un altre... Un problema menys. Sí,
Totalment. Doncs sí, gràcies per venir, Marc. De res, encantat. Per fi hem pogut gravar el vídeo, perquè feia molts Sí. mesos que el volíem fer, la Va veritat. ser complicat. Ha costat. Però sí, crec que ha sigut molt xulo poder gravar un primer vídeo. Ja veurem quins altres vídeos anirem fent, perquè Algun em més. tocarà venir-te a veure. Sí, d'alguna manera o una altra D'alguna ens manera. veurem. Ja trobarem una manera. Sempre. I res, doncs gràcies per quedar-te. No oblidis fer like al vídeo, subscriure't al canal si no ho has fet, deixar algun comentari amb preguntes que puguis tenir i ens veiem ben aviat. Adéu.